Hola a tots, això és Crusader Kings 3 i sí, seguim amb la sèrie de l'Imperi Bizantí, capítol 115, sèrie molt lenta. Aquest any 930 està costant molt de passar, 21 de juliol del 930, em sembla que tot just ha passat 2 mesos com a molt des de l'inici del capítol anterior. Anem molt lents, però és que tenim molta feina per fer i jo sempre m'agrada explicar-ho tot, pensar-ho tot molt bé, mirar-ho tot diverses vegades per assegurar que no se m'escapa res. M'agrada fer una microgestió el més eficient possible i això implica anar molt a poc. No tinc cap pressa, el meu emperador només té 37 anys, no, encara ja té 37 anys, portem 11 anys al poder, Basileu Romanos, una gran trajectòria té aquest personatge, només hem de veure els seus records i veiem que ja té una gran història al seu darrere. Vale? El seu pare diu que va morir en batalla, va morir la seva germana, Constantina també, va morir el seu oncle, van anar morint els seus oncles, es va enamorar de l'estratègitissa Irene de la cara, és estratègitissa Irene d'Opsikion, el 908, ja fa molts anys que es va enamorar, vaig enamorar de la Irene, la vaig convertir en la meva amant, vaig estar al càrrec de la meva germana Dionísia durant molt temps, fins que em vaig fer adult el 909, em vaig casar amb la Basilisa Filipa, que era de la casa Selocales, la germana de l'emperador en aquell moment. Aquí va morir un altre dels meus oncles, i va ser quan va morir el meu oncle el 911, va ser quan vaig heretar el tema d'Armeniacon. Aquí vaig passar la Barola, la vaig aconseguir superar. Vaig anar a Bizanci diverses vegades perquè en aquell moment el Basileu en aquell moment em reconegués com a estrategos. Aquí va ser quan em vaig enamorar de la meva esposa, que havia estat un matrimoni en principi de conveniència, però al final em vaig enamorar d'ella. Aquí va néixer la Melissa, la meva primera filla, la meva filla gran. Aquí vam tenir un altre escarceig amb la Filipa. Aquí el segon fill que vam tenir va néixer mort, no va arribar a néixer. Bé, i aquí doncs vam tenir una sèrie de derrotes. Aquí va ser quan vam recuperar, ens vam tornar a enamorar de la nostra el nostre antic fletxasso, Irene, Càrdias. Mentrestant, aquí naixia el nostre fill. Vale? Aquí vam tenir amistat amb la meva filla. Aquí va néixer en Quiros, que aquí ho indica, en Quiros Càrdias, aquí no ho indica, però és fill meu, en realitat és un fill bastard fora del matrimoni. No se sap qui és el pare, però sóc jo. Aquí apareix com que sóc jo, ho sabem. Aquell mateix any va néixer el meu fill Romanos, que després moriria. Aquí va ser el 22 de maig, just una mica després, un any després, l'any després del naixement d'en Romanos, va ser quan vam aconseguir finalment arribar a l'imperi. Aquí van començar les dificultats, estàvem en guerra civil. Aquí va néixer ja la meva filla Zenòbia, la primera porfirogènita. Bé, aquí doncs vam aconseguir finalment acabar una de les guerres civils. Aquí va ser un altre punt important, quan ens vam enrotllar, em vaig enrotllar amb la meva cosina Crisògone, que des d'aleshores ha estat la meva amant durant 10 anys. Hem tingut fills. Aquí va ser quan vam trencar amb la meva antiga amant, la Irene, perquè m'ho vaig llegir amb la meva esposa, o no sé, ho vaig decidir jo. Va acabar la relació amb la Irene, però en aquell moment jo ja tenia relació amb la meva cosina Crisògone, que tenia prioritat, i a partir d'aquí doncs, va ser tota l'etapa de govern. La meva esposa va començar a tenir més nenes, Antípatra i Teodòsia, les bessones i la Pulquèria. I aquí va acabar. Aquí finalment vam acabar la guerra civil. Va ser durant un momentet que vam aguantar, vam aconseguir vèncer les guerres civils. Aquí va començar una altra vegada una altra guerra civil, la de l'estratègitissa Tomais d'Estrimon, que ja és morta, el tema d'Estrimon. Va intentar reivindicar els drets de l'estratego Josep, el meu cunyat, que ja és mort, la Càldia, que va morir fa poc. Va començar una de les altres dues guerres civils, i que no diu res, és el foc grec. Aquí va haver-hi l'altra guerra civil que va esclatar, que encara aguanta, que és la de l'estrategos, la va posar en marxa l'estrategos Teodotos d'Anatolikon per col·locar
una vegada més el Teoctistos, l'estrateg Teoctistos de Caia de la casa Gelastos, un gran personatge que el volien col·locar a l'imperi. I bé, aquí va començar una altra vegada les guerres civils aquestes que han continuat. Aquí han estat anys de molta guerra, de molta confusió. Ha mort el meu fill Romanos de tifus. També va morir també la meva esposa, Filipa. Però, a canvi d'això, la meva filla Melissa ha arribat a la majoria d'edat. I, mentrestant tot això, també hem tingut una altra derrota, també hem tingut èxits i fracassos, ja ho hem vist. Els èxits han estat sobretot familiars, les guerres civils de moment han estat controlades, i això sí, enmig de les guerres civils, el gran rei Tohotom de Carpàtia m'ha pres el ducat de Rastia. De Rasca, perdó. De Rastia ja ho dic bé, però Rasca. I bé, això ha estat un repàs molt ràpid del que ha estat la meva vida, una vida molt plena, molt concentrada, la veritat. Ja dic jo que és un personatge que amb 37 anys ja ha viscut moltes coses i encara en queden per viure, perquè encara estem amb l'imperi. Ara la nostra força és més gran que mai, no la nostra legitimitat, que encara pot augmentar, però sí la nostra força com a família, perquè veiem que la nostra família ara, a part de que té, pel número de temes que té, que tenim molts temes, realment, ho he repassat ja altres vegades, però ho repasso molt ràpidament. Tenim Capadòcia, dels nostres familiars, tenim Capadòcia, Sebastella, les illes de l'Egeu, Anatolicum, Dyrrachium i Paflagònia. O sigui, ho repasso en el mapa: Capadòcia, Sebastella, que aquestes són de feia temps, les illes de l'Egeu, que està aquí, Anatolicum, Dyrrachium, que és aquest d'aquí, Paflagònia, que també fa molt temps que el tenim, i després encara tenim, a part d'aquests, també tenim els nostres propis temes, que són, aquí no apareix, però Armeniacon i Tràcia, que és el nostre. I espero que tot això anirà augmentant. Però amb aquests temes que tenim, som la família més poderosa de l'imperi, clarament, i a sobre tenim l'imperi. 8 temes més a l'imperi, doncs això ens fa que siguem la família indiscutible. Ningú no havia tingut mai tant prestigi, ni tan sols la família Seleucales, que era la família imperial fins que vam arribar nosaltres, tenia tant prestigi com tenim nosaltres. De fet, nosaltres vam arribar a tenir molt més prestigi que la família Seleucales, estant ells en el poder, bàsicament pel tema dels temes, valgui la redundància, que teníem. Quan vam tenir Paflagònia, ja fa molts anys que tenim Paflagònia, més anys fa que tenim Sebastella. Sebastella va ser el primer tema que va obtenir la nostra família. Si ho mirem aquí, bueno, també tinc curiositat per veure... Ara m'ha entrat curiositat per veure els records que té la meva germana, que també ha estat un personatge important, la meva germana Dionísia. Veus? Des del 898, ja fa 32 anys, que governa l'estrategitissa Dionísia. De fet, des que va ser major d'edat, pràcticament ja va obtenir el tema de Sebastella i s'ha passat durant tots aquests anys, durant aquests 32 anys, governant Sebastella, la meva germana Dionísia. Una gran personatge també. Una gran diplomàtica. Va tenir 6 fills, dels quals n'ha perdut 3. Li va costar bastant. Va passar també el xerrampió. Bueno, ha tingut una vida també molt dura. Va perdre 3 fills en un setge de cop. El mateix dia va perdre 3 fills. Va perdre l'Evangelos, va perdre en Theodoulos i va perdre la Teoctiste el mateix dia, el 14 d'agost del 916, un dia infaust. Ella va perdre 3 fills en un setge. Va ser terrorífic, amb una revolta pagesa, em sembla. Aquesta revolta pagesa va provocar la mort d'aquests 3 fills. Vull dir que va ser un... Després va tenir més, va tenir... la Egídia ja havia nascut i va tenir la Rodante després. El que passa és que ell ja l'agafava molt gran. El 925 va donar llum a la Rodante, ara fa 5 anys, quan ja passava dels 40, passava de llarg dels 40, va tenir l'última filla, la Rodante, i ara ja ha entrat a la menopàusia, ja no tindrà més fills. Ha perdut 2 nets també, perquè els 2 fills del seu fill Artemios i de la duquessa Anna han mort fa poc de la verola, si no recordo malament, del xerrampió. Per tant, doncs bé, també ha tingut una vida fins ara
ha tingut una vida també molt moguda, però va ser la segona personatge que va obtenir un tema després del nostre avi, que va obtenir finalment Armeniacon. La segona va ser la Dionisia, i després la tercera va ser la seva germana Valèria. La seva germana Valèria, ja per acabar també ha tingut una vida mogudeta, però no tant. Va ser tutora, va ser alumna de la seva germana gran, Dionísia, la va educar la seva germana gran Dionísia. Des de molt petita ja estava deformada, va tenir algun tipus de desfiguració a la infància i de molt petita ja estava desfigurada, però tot i així això no li ha impedit arribar on ha arribat. Va arribar a l'edat adulta el 907, es va casar justament amb el príncep Josep de Càldia. En aquell moment semblava un enllaç molt prometedor. Això, si busquem el capítol que toca, ja vam viure que va ser un enllaç que semblava que prometia molt, perquè en Josep en principi estava designat per ser l'emperador a la mort del seu pare, després al final no ho va arribar a ser, però en aquell moment semblava que la Valèria acabaria sent basilissa, consort. Aquí va ser quan el 911, ja fa també bastants anys, 19 anys fa, que governa a Paflagònia, també molt temps. Va ser la segona que va obtenir un tema de la família, li va costar bastant. Va tenir una filla, Aigídia, que va morir en un setge el 914. Van ser anys bastant terribles. Aquí ens va derrotar, això és una anècdota, la batalla de Chelai. Però bueno, es va fer amiga de l'Estrategos, encara ho és, em sembla? No, ara no. Ara és amiga meva, però no és amiga de l'Estrategos Staurakios. L'Estrategos Artemios, que és el seu nebot, va ser educat per ella. Aquí es van separar, diu. Bueno, van acabar l'amistat. I en canvi després doncs, es va fer amiga nostra. Aquí va néixer no fa gaire, fa 6 anys, la seva filla Kyriake, la seva segona filla, després de la mort de la primera Aigídia, ara en té una. Bueno, ha passat un moment d'empresonament per unes revoltes pageses, s'ho ha passat molt malament, les revoltes pageses. Va venir fa uns anys a que li confirmés el càrrec d'estrategitissa, i aquí, bueno, doncs va tenir una derrota. I bé, doncs tot això és el que ha passat la Valèria. Un personatge també interessant. I ja posats a acabar de repassar, que també m'agrada repassar això, vaig a repassar també l'altre personatge importantíssim, l'altra estrategitissa, la següent estrategitissa que va obtenir un tema, la Crisògone, la meva estimada Crisògone, amant meva. Anem a veure quins records té la Crisògone. No tants. La seva àvia Antípatra va ser executada, diu aquí. Va tenir una malaltia important. Va morir el seu oncle Andrònicos, diu aquí. Va morir la seva mare en un part. Va morir el seu pare, tot això fins al 903. I el 922, després d'una vida entre el 903 i el 922, no va passar res. A la seva vida no té cap record important. El 922, ara fa 8 anys, va obtenir el càrrec d'estrategitissa de Capadòcia. Gràcies a les nostres intrigues, aquí va néixer la seva filla Cale. No diu res de la Romília, curiós, És molt curiós que no diu res de la Romília, però en canvi diu aquí, diu quan va néixer la seva filla Cale, aquí la Constància i aquí la Pulquèria. És curiós, no diu res de la nostra relació. Ella no ho reconeix, la nostra relació. Nosaltres sí, la nostra sí que... En el nostre llibre de records sí que apareix aquesta relació. Ella no ho registra, la nostra amistat. Jo ho he vist aquí, Jo ho he vist. No sé on t'ho he vist, però ho vaig veure, això, Aquí. El 920, ella no apareix això, a la relació del 920. A la seva història del 920 no apareix, però aquí entre aquestes dues va ser quan
quan ens vam fer amants, i ella va donar llum a la Romília, que aquí tampoc no ho registra ella. En fi, doncs és un altre personatge important. Bé, doncs ja m'he passat mig capítol, o més de mig capítol explicant les històries de la família. Anem a continuar, perquè és que si no, no avançarem. A veure, ara nosaltres, després de vèncer aquí amb la batalla, en el capítol anterior vam derrotar un exèrcit enemic aquí, hem fet fugir aquests que estaven assetjant això de Bitola, ara els hem obligat a fugir, no els anirem a perseguir perquè això són zones muntanyoses, les zones muntanyoses d'aquí no m'interessa que hi hagin batalles perquè tampoc no tinc una superioritat apobullant i ells tenen una bona qualitat, per tant no vull forçar una batalla ara incerta, ho tinc bé, ells no poden fer gran cosa. Anirem a recuperar Tessaliotis, que és el que m'interessa més en aquests moments. Recuperar Tessaliotis. Vale, ara estan assetjant Ohrid. No poden. Bé, de fet no ho estan intentant tampoc. Ja ho faran si volen. Ui, aquí estic tenint desgast. Vale, m'ha pagat un rescat l'alcalde. Què passa aquí? Vale, perfecte. El tema d'Anatolikon. Mira, ja podré celebrar una cort, Ho faré quan acabi. A veure, Anatolikon, que en principi, vale, està en mans del meu cosí Teodosios i la seva successora, la seva germana Anna. M'està fantàstic això. Perfecte, així m'està fantàstic. Per cert, la meva filla ha donat a llum ja? Sí, una nena, Filipa. Li he posat Filipa justament, com la meva esposa, com la seva àvia. No. Sí, és la seva àvia, clar, òbviament és la seva àvia. Vale, doncs tenim una neta, Filipa. No la podem comprometre, de moment, no cal. Molt bé, doncs la meva filla ha donat a llum. Per què està en una taverna? No sé per què està en una taverna. Bueno, no sé per què la té una taverna en lloc de tenir a la cort, però en fi, és igual. El cas és que tenim una neta, Filipa, la nostra primera neta. Bona notícia. I nosaltres, mentrestant, aquí estem tenint desgast, o hem tingut desgast, 5% de desgast, això és molt, A veure si aconseguim arribar. Vale, hem arribat aquí, però, clar, és que estem sense subministraments. Clar, això és un problema. Està sense subministraments. Facció perillosa. Bueno, que estrany que no tinguéssim cap facció. Els millors punts de la diplomàcia, diu aquí. Avui en Lampert li ha donat a la meva alumna Romília una lliçó sobre el tracte amb els vassalls. Ha estat un curset complicat, necessari, però potser una mica fora de l'enteniment de la Romília. Haig de deixar que les coses es prenguin al seu temps, diu la Romília. Només amb paciència i deixant que els meus súbdits treballin al seu ritme, podré regnar amb saviesa. Sembla que la Romília no comprèn que alguns súbdits voldran fer-li perdre el temps. A propòsit. Pacient, indulgent o confiada. No vull agafar estrès. La deixaré que sigui pacient, ja m'està bé. Ja m'està bé que sigui pacient, és la meva compromesa. És pacient, fantàstic. Ja em convé que sigui pacient. No puc influir la personalitat fins al 932, encara queda. Vale. Bueno, què hi farem? Això és un problema, això dels subministraments. Aquí tampoc no en tinc de subministraments, em sembla. No tinc subministraments aquí tampoc. Però bueno, en 3 mesos hauré recuperat Trikala. Ja en tinc prou. Bé, doncs avancem una mica més. Confiem que això vagi ràpid. Ells no estan assetjant res, per tant em puc prometre... Ui, he tingut un desgast brutal aquí. I en segueixo tenint. No sé si faig bé, però bueno, ara que ja estic aquí, recuperarem això. Després ja anirem a alguna zona on hi hagi més subministraments, perquè això és un problema. Aquí estic perdent moltes tropes. Podria declarar guerres. Comtessa Marija de Paganija. No m'interessa. Vale, això espero que ho recuperarem ràpid.
Aquí hi ha una revolta camperola que no ens afecta. 49 dies, estem perdent moltes tropes, Haig d'acabar amb això i anar-me'n a un lloc on hi hagin subministraments, que de moment aquí n'hi ha. És que clar, he passat per una zona que no n'hi havia gaires de subministraments. Si vaig cap a Neopàtria tampoc no n'hi ha. Hauré de venir cap a Tessàlia perquè és on hi ha subministraments. Ara m'estan assetjant Antipatrea. Ha mort en Gregorios Kalokiris, que estava a la presó. Era el fill del meu cosí Adrianos. No tenia pare, la seva mare és la comtessa Kale de Skopje. Era la comtessa Semnos. Bueno, l'han deixat morir a la presó. Ningú no l'ha volgut rescatar. Jo tampoc, Era un personatge molt oblidat, per dir-ho així. Fins i tot per nosaltres, És trist, però és així. Estic perdent moltes tropes, Haig d'acabar ràpid aquest setge. Ara m'he ficat, el vull acabar, però m'està costant molt aquest setge, Més del que jo volia. Per cert, aquí això jo ho puc posar en marxa. La conjura per desafiar l'Estrategos Manuel de Càldia. L'executem. Tot això és influència que podré cobrar. Podré prendre-li amb ell. Èxit. Vale, tot això ho he llegit moltes vegades ja. He aconseguit prendre-li una mica més d'influència i ell treure-n'hi, que no en té menys, ara ja no en té d'influència. M'està bé, perquè aquest és un Estrategos que no m'agrada. Per tant, ja està bé haver-li pres influència. Hauríem de seguir amb això. A veure, d'aquestes que tinc per aquí, que aquesta no em deixa. Aquests són els meus enemics principals, els haig d'intentar fer-los perdre influència. Aquest de moment no. Aquest tampoc. Bueno, aquest té molta influència, li podria robar una mica d'influència, però no li vull caure malament. I aquesta ja li he tret bastantes coses. Potser hauria de canviar de facció. Si faig l'ampliació de base de poder, aquesta m'agrada més. Vaig a fer aquesta d'ampliar la base de poder, que no em vindrà malament tampoc, i és menys agressiva. Aquí poso la meva cosina Crisògone, efectivament, i com a buròcrata hi puc posar també la meva germana Valèria. Això farà que vagi super ràpid. I aquí, doncs, de moment, podem arribar al 50%, ja hi posarem després algú més. Com a avalador també ja hi posarem algú més, quan ja començarem algun d'aquests que hi ha per aquí, que seran fàcils. La meva germana, per exemple. Aquí puc posar aquesta, Duquessana de Dirràquio, ja la puc posar aquí directament, com a aduladora, i de fet ja no fa falta que faci res més. Amb això ja ho tinc al 100%, i farem aquesta ampliació de la base de poder, i a veure si puc acabar amb aquest setge, que m'agradaria acabar aquest setge. No queda gaire. He tingut bastantes pèrdues, la veritat. Una carta sagrada. Les meves labors recents en el camp de la teologia m'han donat un major apreci pels representants de Déu a la Terra. Escriuré una carta al patriarca ecumènic Alexandros intentant expressar aquests sentiments. M'assec, juntament amb el meu amic l'Amir Ismat, ja veus tu, amb un que és musulmà, i creem una carta realment esplèndida que ressalta la seva santedat. Sí que és un amic meu, però és que és un musulmà. La fe inquebrantable en Déu, això està bé, o solament superior Déu. Farem això. Això em vindrà bé per millorar opinió amb el patriarca, que no em torni a excomunicar, sisplau, que això em va fer molt mal. Que no em torni a excomunicar. Aquí hi ha un esdeveniment i em sembla que m'estan convidant. Un torneig. La turmarquesa Quida de Calcídica. Salutacions, basileus romanos. Estic organitzant un torneig a Casa Andreia. Començarem amb la competició de recital. Una oportunitat per mostrar a tots la vostra habilitat. A tots, us ho asseguro. Els premis seran de bona qualitat, per si l'oportunitat d'assolir la glòria personal no fos suficient. Signat turmarquesa Quida de Calcídica. Anem-hi, total, no ens costa res. No ens costa gens. Serà un viatge que podrem fer ara que ho tenim bé.
no hi ha perills importants perquè les terres aquestes en principi estan bastant bé. Tot i així, bueno, és que de fet no tenim perquè hi tenim els guàrdies mercenaris, però bueno, l'emperador ha de portar mercenaris. Costarà una pasta, però l'emperador ha de portar mercenaris. I aquí per anar més ràpid. No, deixem-ho així. No tinc cap de caravana. Podria posar algú? No, no hi ha ningú. Hi ha algun lloc especial per visitar? Sí. Hi ha el Mont Athos. I això. Sí, podria passar per aquí. Bueno, ara no. Però quan acabi podria... Vale, després de Cassandreia podríem visitar el Mont Athos i després podríem visitar també Agios Demetrios. Ja que estem aquí, visitem aquests monestirs de la Calcídica i ens donarà experiència. Està bé. Vale? I marxem. Ens emportem els capitans mercenaris i marxem de viatge. Sí. I anem. Ara és un bon moment. La guerra està bastant més controlada. Està tot més bé. I aquí ara passem uns dies. Vale? La meva vassalla, la Tor Marquesa Kira, celebra una competició de gran torneig a les immediacions de Cassandreia i ha arribat l'hora de que marxem. Representarem a la casa de Kalokiris i farem que la nació grega se senti orgullosa. Ja que estem lluny de casa, també hauríem d'aprofitar l'oportunitat d'ampliar els nostres horitzons i disfrutar de tota hospitalitat. Ho farem. Vale. Tots els cavallers sense terres que tinguis m'acompanyaran a competir. Sí? Quanta gent és, això? Vale, això és aquí. És un recital, Un moment. Mentre ens preparem per partir, vaig a fora veig en Teòfanes, el meu fill, allà fora al campament. Quan vaig a parlar amb ell, noto un canvi de vent. Un vent de tardorenc refrescant corre pel campament mentre s'aixeca fulles i pols del terra. L'estiu ha quedat enrere. És hora de preparar-se pel fred de la tardor i de l'hivern. Sí, estem a 27 d'octubre. Vale. Perdem 2 dies, però perdo una mica d'estrès. No passa res. No sé per què he entrat aquí. Jo volia mirar... No és això el que jo volia mirar. Volia mirar a veure... Aquí, viatge. Quanta gent ve amb mi? No gaires, Mira, porto el capità dels mercenaris, porto el meu fill, la meva filla Zenòbia i la meva filla Pulquèria. No porto més. Pensava que portava més gent, però no. Va, deixem-ho que vull veure com es rendeix Tricala. Vale. Salutacions al meu senyor, m'impressiona la vostra comprensió de la nostra religió, però no tant la que teniu del vostre pròxim. Bueno, potser no hem millorat opinió amb ell. Vale. Recuperem Tessaliotis amb la rendició de Tricala. Això ja ens posa un 6%. Això podríem acabar la guerra segurament aquí, jo crec. No, però per molt poc, Però no ho farem. El que hem de fer és retirar-nos cap aquí. Bueno... Sí, perquè és que no tinc subministraments. Per això tinc penalització i per això he tingut aquestes baixes. Haig de vigilar molt, I si no, vaig fer una altra cosa. Vaig a desmantellar l'exèrcit millor, perquè així es pugui reinstruir, perquè hem tingut moltes baixes. Hem de reinstruir els homes d'armes, els arquers, els acritai, els escutatoi, els infants cuirassats. Com que no tenim cap amenaça directa, perquè aquests, sí, ens estan assetjant aquí, però estan molt lluny, i tardaran bastant, aprofito per reinstaurar el nostre exèrcit, recuperar-lo, i quan tornem a tenir l'exèrcit al 100%, ja tornarem a... Ara mateix ells no tenen res ocupat. Bueno, sí que tenen ocupat. No tenen res ocupat ells ara mateix, per tant, ho tenim bé. I quan tinguem l'exèrcit tornat, quan tornem a tenir l'exèrcit preparat, ens plantejarem anar a atacar una altra vegada cap aquí. Sí, ho farem d'aquesta manera, jo crec que és molt millor.
i així mentrestant nosaltres viatgem fins aquí a Calcídica a assistir a aquest torneig, que suposo que arribarem, i un torneig, un recital bàsicament. Ens distraurem una mica, agafarem experiència erudita i potser baixarem una mica l'estrès i després ja tornarem. En fi, tot això ho farem a partir del següent capítol. Fins aleshores.